Bon dia. Esquerra Unida li demanem a la regidora d'Educació de l'Ajuntament de la Vall, Olga Salvador, que convoqui ja una reunió de tots els grups municipals per a que parlem de quina manera anem a exigir-li a la Conselleria d'Educació que doni resposta a les necessitats educatives de tots els centres públics de la Vall, tal com vam acordar en el plenari de l'Ajuntament del passat dimecres. En aquest plenari se va aprovar per unanimitat les dues propostes que van presentar els grups municipals, per una part el grup municipal socialista i per una altra part el grup municipal d'Esquerra Unida, sobre les necessitats educatives dels centres públics de la Vall. Vam acordar exigir-li a la Conselleria que no eliminara ninguna unitat educativa tal com vol fer el govern del Partit Popular en els col·legis Rosario Pérez, Blasco Ibáñez i Leonard Mingarro. Vam acordar exigir-li a la Conselleria que d'una vegada per totes assumisca compromisos concrets de dates per a l'inici de les obres en els col·legis Rosario Pérez, en el col·legi dels Centelles i en l'Institut Honori Garcia, i vam acordar exigir-li a la Conselleria que immediatament comencen les obres del col·legi de l'Assumpció. A més d'estos acords, Esquerra Unida vam plantejar al plenari que no és suficient en que diguem que ens pareix bé tot això, sinó que, a més, és precís que els grups municipals ens reunim per a dialogar quins passos anem a pegar, quines mesures anem a prendre per exigir-li amb fermesa a la Conselleria que doni resposta d'una vegada per totes a lo que necessiten els centres públics educatius del poble de la Vall, per a que s'atenguen les justes demandes de la nostra comunitat educativa. La regidora d'Educació, davant d'esta petició d'Esquerra Unida, va dir que sí, que ens reuniríem i, per tant, li demanem que convoqui ja aquesta reunió per a que puguem parlar i ficar-nos d'acord en quines mesures anem a prendre per exigir-li a la Conselleria allò que és just, perquè no podem deixar passar més el temps, perquè la situació que ha generat el Partit Popular en els centres educatius del poble de la Vall està perjudicant greument l'educació pública al nostre poble i, com dic, no podem deixar passar més el temps i, per tant, demanem que se faci ja aquesta reunió per a veure quines coses anem a fer per exigir amb fermesa a la Conselleria que doni resposta a les necessitats dels nostres centres educatius. I demanem també que en tot allò que plantegem, en tot allò que decidim fer, contem en l'opinió i en la participació de la comunitat educativa del poble de la Vall.